Davant, sí. Amb els reptes de futur i investigacions i projectes en curs. Sí, hem parlat. Aquí. Bueno. Anem a parlar de... els reptes de futur, no sé. Això. Bueno, jo, després d'haver parlat amb l'Olivier, no? Això com és, no sé, el preparatari. No, és que l'heu de posar més petit perquè no es veu... Bueno, posaré petit, doncs ja està. Sí, millor així. Bueno, doncs, els reptes de futur, no? Aquí tenim un exemple aquí al Baix Llobregat, bueno, ja ens ho acaba d'explicar l'Olivier, no? Que tenim aquesta agricultura basada en el reciclatge de materials rics en carboni, no? A partir de restes vegetals aconsegueix doncs, bones collites, no? Per tant, sembla que és possible doncs, conreuar a partir del reciclatge, no? Llavors, bueno, aquests projectes són els mateixos que el que hem parlat abans, no? Per una banda tindríem la regeneració, no? Que seria una aplicació massiva de restes vegetals per aconseguir augmentar la matèria orgànica d'una manera important. I una vegada tens la matèria orgànica augmentada, com ho has de mantenir? No? Aquí ja s'ha preguntat, no? Clar, si els cultius s'emporten nutrients, doncs els has de tornar a posar d'alguna manera. Per tornar-los a posar, no? tens la fixació de nitrogen, no? Dels adobs verds, i d'altra banda... L'estratègia que estem pensant assajar és amb el mulching, no? És a dir, el mulching, a part de que protegeix la superfície del sòl, aporta carboni i nutrients, no? Perquè algun CNT, no? Si calcules el mulching per nutrients, doncs tindràs un mínim que has de posar, no? Però la idea d'aquesta agricultura no és posar el nutrient que necessites per aquest any o per aquest conreu dels propers mesos, sinó poses el nutrient per balancejar el que t'has emportat. Però aquest nutrient serà disponible al llarg del temps, no? Però el que està menjant el conreu ara és el nutrient, és a dir, a l'inici hem posat una quantitat de nutrient exagerada, no? I en principi jo no confiava que aquest nitrogen es mobilitzés, per això vaig dir, doncs, posem-hi una mica de la vinora en els tomàquets, no? Això, no? Però resulta que potser, no sé què hagués passat, no? M'agradaria saber-ho, no? Però la idea és que aquesta quantitat de nitrogen tan gran que has posat serà disponible en els propers anys, no? Si no n'hi tornes a posar més, doncs la cosa anirà tirant avall, no? Perquè vas collint. Llavors, la manera de reposar-ho és, pel cas del nitrogen, pensar en la fixació i pel cas de... i també pensar en els aports en superfície, no? Si estàs en un escenari sense llaurada, el mateix emparat, el mateix mulching et serveix d'aport de nutrients, a més de carboni. Amb la idea que torno a dir que no és el nutrient que necessites per ara mateix, sinó el que necessitaràs d'aquí mig any, d'aquí un any, d'aquí no sé quan. No? Aquesta és la teoria del futur, una de les nostres idees de buscar. Llavors, en aquest context que ara estem en aquest projecte demostratiu, el que volem és ampliar la xarxa d'experiments i proves en finca. Tenim de fet més possibilitats que mans. No? Ara mateix tenim més possibilitats que mans, no? però està molt bé que hi puguin haver gent que provi coses a les seves finques, que es puguin més o menys anar seguint. Algunes es podran mesurar més que altres. No? Llavors, això veure la diferència carboniat en diferents llocs, no? En diferents condicions de sol. No? Tenim aquella prova de Golinons, tenim l'experiment d'aquí, n'hi haurà més, no? Veurem com les característiques del sol i diferents climes, com funcionen. No? També veurem la importància de la riquesa en nitrogen de les restes de poda. Si les restes de poda, diríem, de cenes 60, 80, 90 funcionen millor que les de 40, com les que hem vist aquest any, o coses així. No? També pensem en la idea de provar diverses varietats de moniato,
No? Perquè de moniatos n'hi ha de carbasses, n'hi ha de blancs, n'hi ha de liles, la composició d'aquests moniatos és diferent i bueno, és diferent per qui s'ho menja, però no sé si és diferent pels si no sé si això té cap efecte amb els microbis que fixen nitrogen, no? És a dir, que una mica veure el comportament d'aquestes diferents varietats de moniato, veure quines s'adapten més en aquest procés de regeneració de terres. I, bueno, i després veure què passa després del moniato, no? Si els altres conreus tiren, no tiren, no? Tenim les dades que heu vist, però són només aquestes, no? Aquí l'altre dia pel Twitter em vaig trobar aquestes fotos d'un senyor anglès que és un pagès que composta de manera important, no? El que tenim aquí a la dreta és un camp que hi havia aplicat compost, però que diu que fa 5 anys que no hi ha aplicat res. I mireu com està, no? I l'altre, el de l'esquerra, és el que té fertilització mineral, no? Que també va sense llaurada, doncs és a dir que té un fet històric del fet d'haver aplicat compost fa més de 5 anys, no? Vull dir, segurament el devia haver aplicat repetides vegades, bé, era un tuit, bueno, no està en tots els detalls, no? Però vull dir que, bueno, que hi ha gent que aconsegueix regenerar terres a base de compost, no és l'única manera, no? Fer-ho a base de restes de poda, no? Llavors, això, no? Com les nostres idees de futur, no? També volem comparar el compost amb restes de poda, no? Comparar l'encoixinat amb adobs verds, no? I, clar, l'encoixinat aportes tots els nutrients perquè és una resta de planta i té tots els nutrients. Amb adobs verds el que incorpores és només nitrogen perquè les plantes l'únic que fan és reciclar els altres nutrients que no són nitrogen, no? No els aporten el fòsfor, mengen i el poden deixar, el potassi s'absorbeix, el poden deixar, però el nitrogen el poden, diríem, agafar de l'atmosfera, en el cas que siguin fixadores. No? I després això, els processos microbians que ens interessen, doncs, això és que estan associats a la mineria del nitrogen i fòsfor. Mineria em refereixo a la capacitat d'extreure el nitrogen i fòsfor de la reserva del sòl. No? En el cas del nitrogen, el nitrogen orgànic, en el cas del fòsfor, l'orgànic, però també el mineral que està retingut a la terra. La fixació de nitrogen és un tema que també ens interessa molt, que pot estar associada a plantes, però també pot ser lliure en el sòl. Hi ha molts microbis en el sòl que poden fixar nitrogen. Si tenen aliment, pot ser un tema rellevant. No? Que en una terra empobrida en matèria orgànica pot ser menys preable, però amb aquestes terres generades pot ser que tingui un paper. Bueno, la construcció de l'estructura del sòl és superimportant, no? Perquè ens hem d'adaptar al canvi climàtic, hem de tenir unes terres esponjades que puguin retenir més aigua, que les arrels puguin créixer a tot arreu, no? El que deia l'Olivier dels cucs de terra que ajuden a les arrels, vale, però els que ajuden més a les arrels són els microbis, no? Que creixen amb una mena de mucílag i aquest mucílag és el que fa que la terra estigui esponjada. Una terra ben regenerada, les arrels creixen per tot arreu, no? No, no tenen escletxes on han de buscar, ja van per on volen, no? Llavors, aquestes, si tens la terra regenerada, les mateixes arrels retroalimenten el sòl amb el carboni de la fotosíntesi, no? Que és això. Bueno, i després, bueno, l'estabilització de la matèria orgànica també és interessant, no? Perquè si aconseguim que això funcioni però que al cap d'un temps torni a baixar, doncs, és a dir, una vegada has aconseguit augmentar la matèria orgànica, l'has d'aconseguir mantenir, no? I això no sé si és fàcil, no? Però la idea és pensar-ho, no? Pensar en augmentar-la i en mantenir-la, no? El fet de no llaurar ajuda a mantenir, però per mantenir has de tenir les plantes que t'ajudin a alimentar, no? Això, i el mulch et pot ajudar a complementar el que les plantes no hi arribin. Bueno, i després una idea que tenim a l'aire és veure si això és factible, no? Estem pensant a demanar projectes en col·laboració amb gent més de l'àmbit social i econòmic, no? Veure la capacitat que té la ciutat de subministrar productes com les restes de poda, compost i altres productes fertilitzants que puguin ser d'interès per l'agricultura periurbana o potser no. O potser també, a més, no? perquè la ciutat produeix molts nutrients i avui estem més preocupats pel carboni, no? I
però hi ha molts productes de residus de la ciutat que són molt rics en nutrients i no tant en carboni. I potser en una situació com el Baix Llobregat, potser seríem, a partir de les idees que hem esmentat aquesta tarda, seria més demandant de carboni. Però aquestes tècniques que hem parlat ara són aplicables a horticultura, però si penses fer-ho amb extensius, és unes dimensions que són, bueno, potser no són gaire efectives. No? Per exemple, posar 150 tonelades d'hectàrea de restes de poda en un camp de 10 hectàrees de cereal seria com molt... Si són 10 o poden ser 20 o 30, no? Bueno, doncs això, que aleshores potser dels nutrients que es traien a la ciutat, no? Que hi ha molts productes rics en nutrients, doncs poden ser útils per conreus de país obert, no? de grans camps de conreus. Bueno, llavors, bueno, estem això intentant fer un grup de col·laboració entre la universitat i els agricultors i també assessors, no? Estem oberts en això, no? I, bueno, nosaltres estem treballant en temes de sol planta, però també en temes de qualitat dels aliments i bueno, i això. I el que volem és fer una recerca, diguem, tipus participatiu, no? Que puguem estar en contacte amb el camp, no? De fet, el que estem fent ara està molt basat al camp i volem utilitzar tècniques perquè siguin aplicables, no? Com seria el test de la pala, no? Mirar-se la terra, veure si està bé, no està bé, si està compacte, no? Fer fotos de les plantes, analitzar el color d'aquestes fotos per saber l'estat de la planta, si està feliç o li falta alguna cosa, no? O si està més estressada. I després també amb el tema de la part dels col·legues que treballen en qualitat dels aliments, podem fer doncs, tastos i això, no? Per una mica promocionar els aliments que s'hagin produït en condicions de terres regenerades, que en principi sembla que haurien de ser més saludables, no? Això. Bàsicament això. I encara tenim... Bé, encara hi ha més coses. Ah, això és el de les teles. Red, green and blue. Descomposes el color en vermell, en verd i en blau, no? Llavors mires la composició del color de la foto. És una foto. Sí, sí. És una foto que tens un programa. Hi ha una aplicació. Hi ha un aplicatiu que es fa la imatge en components del color. Llavors, bueno, si el que retrates és una gespa, està molt clar perquè et dona idea de com és aquest verd. No? Si retrates un enciam, intentes que sigui la majoria de la foto l'enciam, no? Bueno, i hi ha maneres de tractar les fotos, nosaltres arribem fins on arribem, perquè tampoc som uns grans experts, no? Necessites jo m'ajuda, potser, però és una tècnica que és molt fàcil d'utilitzar. Allò que s'ha explicat abans era això. L'índex de senescència foliar surt d'això, sí. I això és tan fàcil com fer una foto i hi ha un programa que és lliure, que es pot utilitzar, i això es pot... El podem compartir, sí. Bé, jo el tinc al meu ordinador, així el vaig copiar i funciona, però potser tinc una versió que és una mica obsoleta, però bé, però fins aquí arribo, sí. Bé, sí, després, sí, també com una mica els reptes a futur seria bueno, que ara estem provant amb aquesta dosis i amb l'origen urbà de la fusta, però que podria ser que això no fos, sí, no fos
Totalment cert, o sigui, no estem segurs si la dosi ha de ser 150, ha de ser 100, ha de ser 75 o podríem fer-ho no d'una vegada, sinó aplicar aquesta fusta en aquesta poda en dues, tres vegades i potser obtenir el mateix resultat, o sigui que això encara està per investigar, no? I que de moment tampoc tenim clar quina és la quantitat de carboni que necessita la microbiologia edàfica per poder desenvolupar-se correctament. Llavors, tampoc tenim la informació de quan s'ha de reposar i qual és la millor forma de fer-lo. Si és amb fusta o pot ser amb adob verd o... Bueno, tot això encara s'ha de continuar estudiant. Després, el tema de com mantenir aquesta estructura, si amb mig terme tot això es va desfent, es va descomposant, com mantenim aquesta macroporositat que crea el resto de poda quan tu la incorpores, no? Si tot això es va desfent i es redueix el carboni del terra, com reposem tot això? I, bueno, i també el tema del cost del material, no? Aquest any estem mirant que, bueno, que si no tenim aquest suport de revalorització del residu urbà o forestal i hem d'anar a comprar aquest material, pot ser que la viabilitat d'aquesta tècnica, fer-la d'una vegada, no sigui la millor proposta per un pagès, no? Doncs tot això encara s'ha d'anar millorant i estudiant. Després també el tema de la gestió del rec, o sigui, sí que tenim resultat de que l'acumulació d'aigua és major, no? O sigui, és una millor... Sí, doncs, però després no, o sigui, no tenim dades encara per saber quan s'ha de regar per poder alimentar tota aquesta biomassa, no? que suposadament creix amb aquesta incorporació de carboni. En relació a la fertilització, doncs el que hem estat parlant, no? Que els balanços pel tomàquet mateix no sabíem si havíem d'aplicar, si no havíem d'aplicar, o sigui que tot això encara també està per desenvolupar una mica. I, bueno, i també a mig terme tot això, tot el tema de la fertilització s'hauria d'anar mirant. Després, l'adaptació de la maquinària. Bueno, heu vist que realment canvia la manera de conrear perquè no llaurem. Llavors, bueno, nosaltres ara estem fent un roller crimp, un rolofaca flexible perquè, clar... Per horta gran està molt bé o per extensió està molt bé un roller crimper gran, però per les dimensions amb les que nosaltres treballem necessitem adaptar tota aquesta maquinària a molt més petita. I inclús com amb el sistema de rec que nosaltres tenim, el roller crimper habitual no ens donaria resultat perquè normalment reguem per inundació i tenim surcos que això no l'aixafa el roller crimper. Llavors, bueno, s'ha de innovar, s'ha d'intentar buscar solucions i, bueno, nosaltres estem ara sí intentant dissenyar un rolofaca, un roller crimper molt més petit que s'adapti a la mida dels nostres bancs i que sigui flexible per poder aixafar també tot el que és la herba que creix als surcos. Tot el tema també d'esparcir està molt bé quan tu tens d'esparcir el triturat. Està molt bé fer-lo amb una carretilla, però si tens una superfície ja que comences una mica més gran o vols estandarditzar aquest procediment que cada any fas 2.000, 3.000, 4.000 metres, cada any vas reconvertint aquesta superfície de la teva parcel·la, necessites també adaptar i tenir una eina
que t'ajudi a fer-lo, no? Per reduir costos també de mà d'obra. I l'adaptació també de les sembradores, de los plantadores i tot això també seria important perquè com que ja no treballem, el lecho de sembra no serà el mateix, no? S'ha d'adaptar també a aquesta petita maquinària. I bueno, les trituradores també que no surt, però també s'ha de començar a pensar en tenir trituradores a camp per poder fer lo que ha comentat el Nacho, no? Trituradores manuals o de tractor, que això també aniria molt bé. I bueno, com que tot això és, al final, un plus de diners que s'ha d'invertir, pot ser que la solució sigui, si a un lloc hi ha diversos pagesos que comencen a fer aquesta tècnica, tota aquesta maquinària que sigui compartida, perquè al final l'ús que li donem és molt poquet i la inversió és relativament gran perquè són maquinàries molt especialitzades, petites, que bueno, no són tan cares com les grans, però al final requereixen, la inversió és gran i l'amortització costa de fer-la, no? I això també està tot per desenvolupar. El control d'herbes també, no? Mirar, avaluar una mica per què tothom diu no, surt menys herba. O sigui, tenim diferents tipologies, no? de cobertures naturals o artificials, però en el cas de les naturals, pensem que cada lloc té les seves que s'adapten millor i els seus temps, i o sigui, no hi ha una solució per tot arreu, no? Sinó que s'ha de en cada lloc buscar la solució, les plantes que s'adapten millor, no? Aquest encoixinat que es pot fer natural amb diferents plantes. Això també està, que encara hi ha molt de feina per fer. I bueno, l'estudi de costos també. Nosaltres amb el projecte intentarem fer un acercament als costos d'implantació d'aquestes tècniques, però clar, això són experiències petites i clar, ha de ser replicable, s'ha de replicar en molts llocs per poder tenir una informació que sigui més o menys comparable o... I també, no, també tot, una mica mirar si tot això, aquestes tècniques influeixen en la millora de la sanitat vegetal, no? En la incidència i severitat de plagues i malalties. De fet, és una de les coses que ara mateix està desenvolupant a Morta.net i, bueno, em penso que seria millor poder fer-lo a diferents llocs, amb diferents tipologies de terres, amb diferents pràctiques, i bueno, hi ha molta feina per fer. I bueno, tot l'itinerari econòmic també. I res, ja passem, que la gent està molt cansada. Sí, ja està, no? I ja està. Sí, sí. Que encara queda molt de feina per fer, que bueno, és una tecnologia, és una metodologia nova i no nova, però diferent, que pot servir per a algunes parcel·les o finques, però pot ser que no sigui la solució per tothom ni per tot. O sigui que, bueno, que encara queda molt per estudiar i per... No? Bueno, el que tenim una emergència climàtica i pressa, no? Que sí. És a conreuar d'una manera que sigui sostenible, no? Sí, sí. Això jo vull dir que potser no cal que espereu que descobrim, sinó si funciona, doncs pues ja, vinga. No? Sí, sí, també, sí, també, sí, clar, sí, clar, anar, sí, provant, anar provant. Sí. Des d'aquí animem a tothom a provar-ho, no,
no es per res i bueno. Bueno, no hi ha cap pregunta al xat, doncs donem per tancat la jornada. Moltes gràcies a tothom per ser-hi, no? I continuem. El projecte, tot això s'emmarca en un projecte demostratiu que, bueno, que ja us hem donat la informació, que es diu Reyensol. I res, que continuarem fent activitats dins d'aquest marco de Reyensol, que esperem que sigueu vosaltres també. Gràcies.